Bon vespre, és divendres 30 de juny. Més de 36.000 persones lluitaran per una plaça aquest dissabte a les oposicions més grans de la història del Departament d'Educació, que se celebraran en més de 146 seus repartides en centres educatius d'arreu de Catalunya. La convocatòria, amb unes 14.200 places en joc, forma part del procés extraordinari per reduir la temporalitat de l'administració del 35 al 8%. Adeu a l'essència de la Facultat de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'Anna i el José es jubilen després de 40 anys al capdavant de la cafeteria de la facultat. Avui ha estat el seu últim servei i alumnes, exalumnes, docents i treballadors no s'han volgut perdre l'emotiu comiat. I les emissions dels habitatges i les activitats agrícoles i ramaderes, entre d'altres, també causen morts per contaminació. És la conclusió d'un estudi de l'Institut de Salut Global de Barcelona que ha mesurat per primera vegada el pes de cada font contaminant a més de 850 ciutats d'Europa. I acabarem parlant de teatre, perquè avui estava previst que la companyia Tres Homes Grossos estrenés l'obra Amazon al Casal Pere IV de Sabadell. Malauradament, aquesta estrena s'ha hagut d'ajornar, però aprofitarem per repassar els projectes que té entre mans la companyia amb l'autor Francesc Cutxet i el director i actor Jordi Cantó. Més de 36.000 docents estan cridats a les oposicions més grans de la història del Departament d'Educació, que se celebraran demà dissabte amb més de 146 seus repartides en centres educatius de tot Catalunya. La convocatòria, amb unes 14.200 places en joc, forma part del procés extraordinari per reduir la temporalitat de l'administració del 35 al 8%. 36.304 persones seran aspirants a uns exàmens on hi haurà 14.238 places en joc que ara mateix estan ocupades per personal interí. Aquest dissabte tindran lloc les oposicions més grans de la història del Departament d'Educació, repartides en més de 146 seus per tot Catalunya. La defensa oral dels projectes dels professors s'allargarà al llarg de l'estiu. A la tardor serà quan es farà la valoració dels mèrits. El procés no podrà concloure fins que es completi la fase de pràctiques, que només es podrà fer a partir de setembre del 2024. Així doncs, els professors que es presentin a les proves del concurs d'oposició aquest dissabte no podran ser nomenats funcionaris de carrera fins al desembre del 2024, un cop completades les pràctiques. Aquest dissabte es constituiran 146 seus, això són 310 tribunals, que acolliran 36.000 aspirants a presentar-se, a optar, a estabilitzar la seva plaça mitjançant aquest concurs d'oposició. Tot el mes de juliol els tribunals seguiran constituïts, rebent els projectes didàctics dels aspirants que seran citats per anar a fer l'exposició oral del treball que hauran presentat. No totes les persones que han guanyat un lloc de feina l'acceptaran, perquè és habitual que algunes desisteixin perquè hagin aconseguit plaça en alguna altra administració o lloc de treball. Un cop fet el recompte, a inicis de setembre, el departament contactarà les persones que han quedat per sota la llista perquè no quedin sense adjudicar cap de les 12.859 places incloses en aquest concurs excepcional de mèrits. Coneixen la satisfacció d'arribar cada dia a la cafeteria i que els posin el que volen sense demanar? Doncs així de bé han cuidat els estudiants i treballadors de la Facultat de Comunicació de la UAB, l'Anna i el José, durant 40 anys. Avui ha estat el seu últim servei i des de Televisió Sabadell no ens hem volgut perdre l'emotiu comiat. Adeu a l'essència de la Facultat de Comunicació de la UAB. L'Anna i el José s'han acomiadat avui de 40 anys de feina ben feta al bar de la facultat. Després d'anunciar a les seves xarxes socials que aquest divendres seria el seu últim dia de feina, desenes d'alumnes, exalumnes, professors i treballadors s'han volgut acomiadar d'aquests dos cambrers que, sens dubte, han significat un abans i un després en la història de milers d'estudiants que a dia d'avui són periodistes, comunicadors o publicistes. Muy emocionado, muy bonito todo. No, esperábamos algo así, sí que es cierto, pero no a este nivel, de verdad. Muy emocionado. Muy contentos y muy felices. Muy felices de ver el cariño y el aprecio que nos tiene la gente. Por lo menos descansar un poco, tener un poco de calidad de vida. Pensamos que ya hemos cumplido un ciclo y nos toca descansar un poco. Día a día, no nos planteamos, no sé yo, seguiremos en contacto nosotros y ya está. Para adelante. Y disfrutar lo máximo que pueda. Yo disfrutar de mi familia y mi nietecita pequeñita que tengo, a disfrutar de ella lo que no he podido hasta ahora. No és casualitat un comiat tan multitudinari quan són moltes les promocions que van decidir que l'Anna i el José, i també el seu company traspassat al febrer de l'any passat, en Gil, apareguessin a la seva orla.
Ells les van penjar orgullosos a la paret del bar de la facultat i se les emporten per sempre al record. Cada curso, no he seguido repitiendo lo de la orla, cada curso. Porque cada promoción estaba contento con nuestro trabajo y quería que estuviéramos con ellos, querían tener un recuerdo nuestro y nosotros agradecidos, lógico, de verdad que sí. Nos hace mucha ilusión ver que estamos en orla de muchos. Tú fíjate todo lo que hay, agradecidos a todos. Y te repito, muy contento del trabajo que hemos hecho. Pensamos que bien, aquí lo tenemos, el resultado, la verdad que sí. La seva absència es notarà sens dubte a la universitat, però l'Anna i el José ja són història de la Facultat de Comunicació. I els Mossos d'Esquadra detenen dues persones per robatori violent a un home de 87 anys. Els fets van tenir lloc el passat dimarts al carrer Salvat Papaseit, al barri de la Creu de Barberà. La policia adverteix que els assaltants van fer servir un mètode delictiu anomenat el furt de la taca, ruixant-li la roba a la víctima amb un líquid i fent-lo servir d'excusa per intentar robar-li les pertenences. Com que l'home es va resistir, el furt es va acabar convertint en un robatori violent quan li van sostreure la bossa de mà que duia penjada amb llibretes bancàries a dins. Dos agents de Mossos d'Esquadra que es trobaven patrullant la zona van detenir dues dones de 35 i 68 anys infraganti, mentre que una tercera persona, un home de 50 anys, va aconseguir fugir del lloc corrent. Els agents demanen màxima precaució a la ciutadania, sobretot als col·lectius més vulnerables. No només el trànsit causa morts per contaminació atmosfèrica, sinó que també se sumen les emissions dels habitatges i les activitats agrícoles i ramaderes, entre altres factors. Així ho demostra un estudi de l'Institut de Salut Global de Barcelona que ha mesurat per primera vegada el pes de cada font contaminant en les morts associades a la pol·lució ambiental a més de 850 ciutats d'Europa. Manresa i Lleida són les ciutats catalanes on el transport causa més mortalitat pel diòxid de nitrogen present a l'aire. És responsable, segons aquest estudi, de 7 de cada 10 morts atribuïbles a aquest contaminant en aquestes ciutats. A Reus i Tarragona, en canvi, la indústria és la principal desencadenant de les defuncions associades al diòxid de nitrogen i les emissions dels habitatges són les principals responsables de les morts per inhalació de partícules fines a Granollers i a Mollet del Vallès. Tamara Jungmann és investigadora en salut urbana Diesa Global y coautora de l'estudi. Esto nos permitió ver en cada ciudad cuáles son las fuentes más ponderantes, entonces esto habilita a que cada ciudad pueda diseñar las medidas como más dirigidas, pero es importante también a nivel europeo que se implemente una nueva directiva de calidad del aire que esté alineada con las recomendaciones actuales de la Organización Mundial de la Salud. La investigadora de l'Institut Global de Barcelona aposta pel transport públic i les estructures urbanes que desincentiven l'ús del vehicle privat com a eines per reduir el trànsit i, per tant, la contaminació de l'aire a les ciutats. La plaga de paparres que afecta des del 2022 l'àrea metropolitana s'està intensificant amb l'arribada de les altes temperatures. En els darrers dies a diversos indrets s'ha vist una gran quantitat d'aquest exemplar. Polinyà és un dels municipis que ha detectat una plaga i ha posat en marxa actuacions. L'Ajuntament de Polinyà posa fil a l'agulla davant la plaga de paparres que afecta des de fa més d'un any una trentena de municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona i que en les darreres setmanes s'ha intensificat. El govern municipal engegarà diverses actuacions després que una d'aquestes plagues hagi estat detectada al polígon de Llevant, un fet que ha portat al tancament del camí de Canuller. Algunes d'aquestes actuacions seran la desbrossa i la pulverització de la zona o la captura de conills per allunyar-los de les zones urbanes, ja que són el principal reservori de les larves d'aquest tipus de paparra. Fa temps que els especialistes reclamen mesures contra les noves espècies que amb la calor extrema proliferen per qualsevol indret. A Catalunya, de moment, la Generalitat no compta amb un protocol per pal·liar la situació. I el soterrani del Centre Corporatiu de l'Institut Català de la Salut acull des de l'octubre activitats de formació dirigides a membres de l'atenció primària. 70 equips formats per unes 3.000 persones hi han participat. L'objectiu, arribar als 15.000 professionals. A primera vista, el CAP Balmes sembla un centre normal i corrent, però a les consultes no es tracta amb malalties reals. Uns actors interpreten diferents situacions que administratius, infermeres, metges, qualsevol membre d'un equip de primària es pot trobar en qualsevol moment. Observant-los, uns avaluadors comproven que se segueixen els protocols de manera adequada i, acabada la pràctica,
posen en comú les seves impressions. L'adjunta a la Direcció d'Atenció Primària i Comunitària de l'ICS, Sara Rodoreda, ha destacat com n'és d'important que la formació sigui realista. Quan ho fèiem o ho fem als centres d'atenció primària, a vegades són els propis companys, els propis professionals, no?, que fan de pacients. En aquest cas, el fet de poder tenir actors que coneixen molt bé quin és la situació, doncs et fa posar molt en situació de realitat. Aquesta formació es du a terme des del passat mes d'octubre al soterrani del centre corporatiu de l'ICS. Més de 70 equips d'atenció primària de l'Institut, unes 3.000 persones, han passat pel CAP Balmes i l'objectiu és arribar a 15.000 professionals. I com cada divendres acabem la setmana repassant les estrenes que arriben a la gran pantalla. Ja podem gaudir d'Unicornios, un film català protagonitzat per Greta Fernández. També arriba una pel·lícula d'animació, Rubí, Aventures d'una Kraken adolescente, on una jove descobreix que ve d'una llarga nissaga d'éssers mitològics. I atenció, perquè Harrison Ford s'acomiada de l'arqueòleg més famós del cinema a Indiana Jones i el Dial del Destí. Guillem, això que tenim és molt únic. Estem bé així. La protagonista de Unicornios és la Issa, una jove intel·ligent i guapa, feminista i poliamorosa, interpretada per l'actriu Greta Fernández. Quan el Guillem li proposa ser una parella monògama, els seus dubtes fan que el noi decideixi trencar la relació. Vivint en un món d'aparences i comoditats, les seves contradiccions surten a la llum i el seu univers s'ensorra a cop de likes i judicis morals a les xarxes socials. Issa, què fas? Ruby, Aventures d'una Kraken adolescente, és una pel·lícula d'animació protagonitzada per la Ruby, una noia de 16 anys que intenta encaixar amb els seus companys de l'institut. Per desgràcia, no es pot trobar amb els nois i les noies populars a la platja perquè la seva mare li té terminantment prohibit de ficar-se a l'aigua. Però el dia que desobeeix la mare, la Ruby descobreix que descendeix d'una nissaga de reines guerreres Kraken i que la seva àvia és la reina dels set mars. Veamos de qué eres capaz. Em jubilo. Ah, i amb què brindem, doncs? Una per la meva fillola. El pare em va dir que vau trobar una cosa. En un tren, a la guerra. Un dial que podria canviar el curs de la història. Per què vols buscar el que va fer parar boig el teu pare? Harrison Ford recupera per darrera vegada el seu personatge més icònic a Indiana Jones i el Dial del Destí. L'arqueòleg haurà d'engegar una aventura contra rellotge per intentar recuperar un dial llegendari que pot canviar el curs de la història. Acompanyat de la seva fillola, Jones s'enfronta a en Jürgen Vola, un ex-nazi que treballa per la NASA. Jo he vist moltes coses a la vida. M'han fet vudú. M'han ferit de bala 9 cops. I una va ser del teu pare. Ah, perdona! Però això és el que he buscat tota la vida. I acabem l'informatiu parlant de teatre, perquè avui estava previst que la companyia Tres Homes Grossos estrenessin l'obra Amazon al Casal Pere IV de Sabadell. Malauradament, aquesta estrena s'ha hagut d'ajornar, però aprofitarem per repassar els projectes que té entre mans la companyia amb l'autor Francesc Cotxet i el director i actor, Jordi Cantó. Bon vespre. Hola, bon vespre. Què tal? Parlàvem d'això, no?, que sí. Ara mateix estaríeu sobre els escenaris. Sí, sí, exactament. Ara, a aquesta hora, doncs, estaríem a punt d'acabar, encara no haguéssim acabat perquè començava ara a les 8, i estaríem acabant aquesta obra que hi teníem molta il·lusió posada, en presentar-la al públic de Sabadell, però, mira, malauradament no ha pogut ser per disposició d'una de les actrius i ja la reprogramarem i esperem, doncs, poder-ho fer aviat. Expliqueu-nos una mica tot i això de què anava aquesta obra. Bé, és una obra que és una comèdia format vodevil, diguéssim, és teatre breu, perquè durava en aquest cas uns 40 minuts, és una mica més llarg de l'habitual per nosaltres en aquest format, i és una obra que, al contrari que altres nostres, que sempre tenen girs al final, que descobreixen història,
no pretenia fer pensar res. Era ben bé passar l'estona, riure i sortir i dir anem a prendre una copa i anem a riure, mira que bé que ens ho hem passat. No tenia cap altra pretensió. Jugava amb les paraules, no? El títol de la peça recorda una plataforma de distribució i bé, tot una sèrie d'equívocs on et poden acabar portant. Va passar una bona estona, que haurem d'esperar, no? Però no s'atura la companyia Tres Homes Grossos i demà us veurem a Calaf amb Ho Sé Tot. Sí, estrenem la peça Ho Sé Tot, perquè aviam a Calaf fan un concurs que la seva forma de ser és que primer premien uns textos teatrals, això ho van fer al gener, van premiar una obra meva, i la condició és que l'has de posar sobre l'escenari al cap d'uns mesos, i demà toca. I la dirigirà Lídia Coll, l'ha dirigit extraordinàriament, i compta amb la participació de la Maria Antònia Vidal i el Chacho Gorina, són els intèrprets. Estem molt il·lusionats, hi ha molta feina al darrere, hi ha una rigorositat extrema per part de la directora i una obediència també dels actors, que és el que ha portat a fer una obra molt, molt interessant, creiem nosaltres, ho han fet molt bé, i tenim moltes ganes que s'acabi Calaf, però per estrenar-la també Sabadell. Estarem també pendents d'aquesta estrena i mentre esperem que es reprogrami també a Amazon i que arribi aquí a Sabadell Ho Sé Tot, ja prepareu que a l'octubre s'estrenaràs Negre sobre Punt Blanc. Doncs sí. Negre sobre Punt Blanc és un altre format d'obra, és una obra que dura 1 hora 3 quarts, 1 hora 50, participem 6 actors fent 6 personatges diferents i és una obra que sobre una anècdota històrica poc coneguda, és l'excusa per fer tota una explicació de fets de la guerra, de fets de la postguerra, de reivindicacions... Té la seva profunditat. És una peça coral que està dirigida pel Gavi Ruiz i està interpretada pel Jordi Martínez, pel Sergi Gil, pel Josep Fontan, pel Lluís Saus, per la Sílvia Leiva i pel mateix Jordi, que també té un paper. El disseny és de tota la producció és del Toni Díaz i l'ajuda tècnica de l'Albert Pau. O sigui, s'ha de donar importància a totes les persones que intervenen. És, com ell diu, una anècdota poc coneguda. Se sap que l'any 1940 Hitler i Franco se reuneixen a Hendaya, però no sí que se sap, però vull dir que no és tan conegut que Himmler, el cap de les SS, visita Barcelona i Montserrat. Sí. I quan està a Barcelona li roben la cartera. No fa riure. És una anècdota real. I no li va fer gens de gràcia. Imagina. Ja venia una mica escuat de Madrid, que l'havien portat a una corrida de toros, i ho va passar molt malament, veure tanta sang, o sigui, sembla ser que no sabia el que passava als camps d'extermini. Li va impressionar molt, i l'endemà ve a Barcelona, i el pare Ripoll a Montserrat, doncs, és com si també li hagués robat la cartera perquè ell volia trobar el Sant Greal allà i el pare Ripoll doncs el va començar i va sortir amb la cua entre cames i quan arriba a Barcelona va i a més a més li roba la cartera. I la història no va ben bé d'això perquè és una família que és el que passa en aquells dies i què tenen a veure amb el robatori d'aquesta maleta. És ben bé ficció, perquè realment no se sap qui li va robar, la qüestió és que li van robar a Barcelona. No va marxar i era content, no? Molt bé. Quin és el criteri que seguiu a l'hora de les obres que trieu representar o que escriviu? A veure, normalment fem obres escrites pel senyor Cotxet. S'ha fet alguna obra escrita per alguna altra persona, però la majoria doncs, són d'ell. Quin criteri? Doncs tu llegeixes una obra, et convenç, et veus en capacitat de dirigir-la o de fer-la i que te la dirigeixi una altra i la tires endavant, i llavors, doncs mira, hi ha anys que tenim més produccions noves, hi ha anys que tenim no tantes produccions noves, però sempre estem reposant coses i fent bolos i... El que procurem és, per cada obra que volem estrenar, buscar les persones més adequades. O sigui, la companyia no és una companyia del tot estable, la companyia la formem... Els tres homes grossos. Molt poques persones, llavors, però tenim molts col·laboradors i molts amics, llavors, doncs, el que busquem és persones que puguin doncs, interpretar els papers o se puguin fer càrrec de la direcció. O sigui, el teatre és solidaritat també, i és cultura, és ajudar-nos uns als altres. Què t'inspira a tu a escriure? Perquè a banda de la companyia també tens altres projectes personals.
Bé, a mi el que m'agrada és escriure i a vegades una sola paraula o una frase et pot desencadenar una obra sencera. No, és que és així. Llavors vas buscant situacions, vas pensant, has de pensar molt, evidentment, no sé, això, però això en qualsevol feina, en qualsevol activitat. Dono fe, d'estar fent una obra i dir aquesta frase, sí. I al cap d'un temps tens una altra obra a partir d'aquella frase. Sí, una situació, vull dir, que t'inspira és que és la vida la que t'inspira, però la gent que coneix, quan veu alguna obra, diu, ostres, aquí estàs tu reflectit, perquè és clar, jo explico moltes coses de la meva vida, i hi ha moltes coses que les poso després de les obres. També. És molt important també, no?, plasmar l'experiència personal o de la gent que t'envolta. És que només pot ser així, perquè és que jo penso que, jo almenys, que quan escric és perquè tinc obsessions amb coses. O sigui, això d'aquesta negra sobre punt blanc és una obsessió que tinc. En tinc una altra escrita que es diu 5 cèntims per la dinamita, que parteix de la vida del Mateu Morral, que era un sabadellenc, perquè jo quan passava per la Rambla amb la meva iaia, jo era molt petit i em deia, aquí vivia el que va tirar una bomba al rei. Jo no sabia ni què em parlava, però és clar, és una obsessió que et va quedant, no? I llavors desenvolupa d'alguna manera absurd. Seguim parlant dels projectes que teniu entre mans, que no són pocs, i a més, al novembre arriba la 6a mostra de microteatre aquí a Sabadell. No. Bé, de teatre breu, perquè microteatre és ben bé 15 minuts, i ens vam adonar que nosaltres fèiem obres de 30 minuts, és teatre breu, que inclou també el microteatre, també en tenim d'obres més curtetes, o inclús a vegades fem, com es diuen, espits? Com es diuen allò que... Esquetxos. Sí, d'una, fas una part, vull dir que... Però fem mostres, llavors organitzem la mostra, portem companyies del territori, d'arreu de Catalunya, convidades, fem una obra nostra i les convidades, i és un format que la gent va passant pels diferents escenaris a veure les diferents companyies. La fem sempre en 2 dies, divendres i dissabte. Aquest any és el 3 i el 4 de novembre i és el 6è any. Sembla que es va consolidar la cosa. Al final, després de 6 temporades, no, ja sabeu una mica el que la gent busca, no, a l'hora de veure teatre breu. Bueno, però tries sobre els projectes que t'envien, i a vegades t'envien coses còmiques, a vegades t'envien drames, thrillers, pots tenir una gran diversitat, per més que la majoria són còmiques o comèdies, les microteatres o teatres breus, però hi ha de tot i... Nosaltres... Busques la qualitat, gent que t'agrada com treballen, sí. que tenen un missatge clar, i la gent doncs, sembla que opina com nosaltres, perquè el feedback que rebem és de... És positiu. Sí, per tant, això també t'anima a fer més i a continuar amb una línia. Clar. Nosaltres fem tant obres que són còmiques, o que tenen la seva gràcia, o volen tenir-la, com dramàtiques, o sigui que... Per exemple, la que havíem d'estrenar aquesta nit doncs era molt còmica, o creiem nosaltres que molt còmica, i la que estrenem demà és un drama, molt drama. La màgia del teatre. És la màgia del teatre, sí. Mm. Perfecte, doncs ens quedem sense temps, però Francesc, Jordi, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en l'informatiu i esperem que totes aquestes obres siguin tot un èxit. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Una gran tempesta va ser la protagonista aquest dijous a gairebé tot el país. Els bombers van rebre 164 avisos, 22 aquí a la regió metropolitana nord. El telèfon d'emergències del 112 va intervenir un total de 270 trucades. Avui hem tingut un dia més tranquil. Coneixem si serà la tendència en els pròxims dies. Ens ho explica el nostre company Lluís Mi Pérez a la previsió del temps. Hem respirat molt millor les últimes hores i és que ha baixat la temperatura i també la xafogor a gran part de Catalunya. Hola, què tal? Baixades de temperatura després de les tempestes d'ahir a la nit, d'ahir al vespre, i aquesta tarda hem tornat a tenir alguns rams i algunes tamborinades, però ja més locals, sobretot a les comarques de Girona. Hem de dir que aquestes temperatures en molts casos han baixat entre 5 i 8 graus. Mireu, per exemple, aquestes temperatures de 6 poblacions de Catalunya i la seva comparativa entre les 2 de la tarda d'avui, que és aquesta temperatura d'aquí, i les 2 de la tarda d'abans d'ahir. Per tant, mireu aquesta comparativa en qüestió de 2 dies. A Barcelona ha baixat 6 graus, remarquem, al pic del migdia. També 6 graus a Figueres, avui ha fet poca calor, en el cas de l'Empordà. Mireu a Sallent, al Bages, ha baixat 9 graus la temperatura entre les 2 de la tarda d'abans d'ahir i les 2 de la tarda d'avui. Ribes de Freser, al Ripollès,
8 graus ha baixat, mireu, 18 graus teníem aquest migdia, un ambient molt i molt suau. A Balaguer també ha baixat 8 graus, hem passat a un ambient doncs, suau, simplement, i només a la Ràpita, per tant, cap a les Terres de l'Ebre, mireu que la temperatura és més o menys la mateixa. Està bufant vent de dalt allà i ha fet que la temperatura encara fos força suau. Aquesta nit i demà al matí, doncs despertarem amb molts núvols a la costa, sobretot entre el Barcelonès i la selva marítima. Hem de tenir fins i tot amb algun, hem de tenir algun ruixat cap a la banda del Maresme, especialment. També alguns núvols que demà a la tarda creixeran al Prepirineu, amb alguna gotellada, poca cosa cap al Cadí, cap al Port del Comte, les muntanyes de la Garrotxa, cap al Puig de Calm, i, independentment, força núvols a l'Alt Pirineu, allà cap a la Vall d'Aran, nord del Pallars Sobirà, núvols més gruixuts amb algun plogim. A la resta de Catalunya més sol, demà menys vent de dalt, de fet gira cap al sud, i puja la temperatura màxima. Demà tindrem un ambient més suau, ja arriben els 30-32 graus a l'Ebre i al Pla de Lleida, però igualment no estarem parlant de calor gaire intensa. I a més, al matí mireu, moltes mínimes al Pirineu de 12-14 graus i les més altes a la costa, però igualment estarem entre els 15 i 20 graus. Descansarem de conya. I diumenge, doncs, despertarem amb força núvols a les comarques de Girona i Barcelona, núvols amenaçadors que després s'aniran desfent. Durant la tarda apareixeran més ruixats al Pirineu, també a les comarques interiors de Girona, cap a la Garrotxa, cap al Ripollès, cap a les muntanyes de la selva, algun xàfec, i en canvi, quan més cap al sud, més cap a l'Ebre, farà més vent, vent de serè i més calor. Per tant, al sud del país farà més calor diumenge, a la resta es mantindrà i l'ambient serà igualment agradable. I això és tot. A continuació, no us perdeu l'entrevista a una de les guanyadores de la Gala d'Art i Disseny. I a les 10, com sempre, l'Ho fem possible plus amb Marlo, que nosaltres tornem dilluns amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos, que passin molt bona nit i molt bon cap de setmana.